Barcelona és avui una ciutat més segura i més neta que fa uns anys. Ho diuen els barcelonins a través de l'enquesta de serveis municipals, que any rere any mostra el grau de satisfacció dels ciutadans amb els serveis que ofereix la ciutat. En els últims 3 anys, la neteja ha passat de ser el problema més greu per un 6,9% dels ciutadans a ser-ho per un 5,4%. Pel que fa a la inseguretat, el canvi ha estat encara més positiu i mentre que el 2011 era el principal problema per un 19,7% dels barcelonins, ara només ho és pel 9,7%. Vol dir això que en aquests 3 anys hem baixat 10 punts. Ha estat una millora progressiva i s'ha anat produint any rere any sense pausa. Per tant, crec que aquesta evolució continuada des de l'any 2011 en ara també és un fet remarcable. En general es percep una millora global de pràcticament tots els serveis municipals i el servei de biblioteques, amb un 7,5, és el més ben valorat. També assoleixen bona nota els transports públics, especialment el bici, que es mantenen en el notable. L'únic servei que suspèn, per tercer any consecutiu, és l'aparcament. Pel que fa a la gestió municipal, el 81,9% dels ciutadans aprova la feina feta per l'Ajuntament. Em sembla important destacar que en uns moments de grans incerteses i d'una greu crisi de confiança dels ciutadans, en un moment en què tots els ciutadans analitzen o miren amb lupa tots els serveis municipals, la gestió municipal, en aquest cas l'administració de l'Ajuntament de Barcelona, obté la millor valoració dels últims anys. Un altre aspecte positiu és el grau de satisfacció dels ciutadans de viure a Barcelona, que és del 7,6.